Embussos i perillositat en el gir a l'esquerra. És el que es viu cada dia en el conegut com a encreuament dels caçadors i transiten diàriament entre 20.000 i 25.000 vehicles. Existeixen doncs, molts accidents que tots coneixem, tots els que usàvem aquesta via, tots coneixem molt bé la sinistralitat d'aquell punt, eliminarem uns dels punts més negres de Silla d'Eivissa, serà una fita realment important. Aquest és l'aspecte actual de la via i així és com quedarà segons el projecte aprovat pel Consell. Inclou la substitució de l'encreuament i de la petita rotonda per una de 80 metres de diàmetre, l'habilitació d'un carril bici soterrani i de diferents accessos a nuclis urbans i industrials. Existeixen allí certes certificacions que estan molt a prop de la creuera i que, per tant, s'ha hagut de parlar molt en el mil·límetre per intentar doncs, conjuminar tots els interessos presents i, al final, doncs, no es tocarà cap construcció. El projecte, de més de 6 milions d'euros, es preveu adjudicar abans de l'estiu que ve per començar les obres un cop finalitzada la temporada 2024.